Així treballaven aquest matí els membres de la brigada de Cardedeu. Havien de retirar tots els plafons no reglamentaris instal·lats al poble. Aquesta és una nova campanya que l'Ajuntament està duent a terme i que ha de servir per a retirar totes les fulloles i plafons enganxats a arbres, fanals i altre mobiliari urbà del municipi. L'augment d'aquests plafons col·locats per les entitats del poble ha fet necessària aquesta campanya. Els objectius d'aquesta campanya és que l'ordenança de civisme es compleixi al màxim. Tots tenim dret a donar difusió de les activitats que fem, però tenim el deure de preservar un poble net, que no ens costi, que no haguem de fer neteges de més, que això ho paguem tots. I amb aquests recursos podríem fer altres activitats pel poble, amb aquests recursos dedicats a netejar de més allò que podríem evitar embrutar. A partir de demà, aquelles entitats, col·lectius o persones individuals que pengin plafons i fulloles als arbres i o al mobiliari urbà seran sancionats amb multes de fins a 750 euros. Primer hem fet una netejada i a partir d'aquí, cartell que es trobi a fora de lloc, es buscarà de qui és aquella publicitat i haurà de pagar el que prescriu l'ordenança de civisme. Sancions. De moment, l'Ajuntament ha fet neteja dels cartells instal·lats al poble. A partir d'ara, aquells que segueixin enganxant plafons i cartells no reglamentaris hauran de pagar una sanció. Perquè les nostres entitats són les primeres que ens demanen i ens denuncien gent que potser els hi posen el seu a damunt del cartell seu un altre. Tenim 116 entitats, o 120 ja, però tots plegats fem activitats prou escalades com per poder haver-hi espai per difondre totes les activitats. I a més, avui dia molta gent difon les seves activitats per correu electrònic. Cardedeu compta amb 39 cartelleres municipals de petit format repartides per tot el municipi que poden ser utilitzades per entitats i col·lectius, a més de 5 cartelleres grans que s'han renovat.